La Fiscalia belga ha informat que Mohamed Abrini ha reconegut ser l'home del capell de l'atemptat de l'aeroport de Brussel·les del 22 de març passat. Abrini seria així l'individu que va acompanyar els dos suïcides que perpetraren l'atemptat i que va aconseguir escapar. Segons ha explicat un portaveu de la Fiscalia, li ha mostrat el vídeo i ha hagut de reconèixer que era ell. Abrini va ser detengut ahir en una operació antiterrorista en la sospita d'haver participat als atemptats de França i Bèlgica. Ahir divendres també varen detenir Osama Krayem, que ha estat identificat com el segon individu participant en els atemptats de l'estació de metro de Malbec. Abrini i Krayem han estat acusats de participar en activitats d'organització terrorista i assassinat terrorista. I altres dues persones, també detengudes ahir, se'ls acusa d'haver col·laborat amb ells. Els altres dos detenguts ahir han estat posats en llibertat després de ser interrogats. La Fiscalia ha informat que s'han registrat les suposades residències dels terroristes a Anderlecht i Brussel·les. I avui també s'ha registrat un altre habitatge a Brussel·les utilitzat suposadament pel grup terrorista. Però en cap d'aquests registres s'ha trobat ni armament ni material.